Bueno, pues la veritat és que estem molt contents de poder, passats 4 anys, que sembla l'altre dia que estàvem aquí fent l'acte de presentació de la candidatura al 2019, pues estem aquí amb més il·lusió, amb més ganes, amb més compromís i amb més preparació també, no?, per assumir este gran repte que és ser el proper alcalde del Tebre. I content i orgullós perquè crec que el projecte d'Esquerra Republicana del Tebre està més fort, està més consolidat i hem fet una candidatura extraordinària. En primer lloc, per la seva pròpia composició. Estem parlant d'una llista cívica de 46 persones. I es preguntaran per què 46? Pues perquè són els anys que complís el nostre poble d'independència política de Tortosa. L'any 77 del Tebre va iniciar el seu procés de segregació. En uns dies celebrarem els nostres 46 anys. Per tant, en una certa perspectiva, ja estem aproximant-nos als 50 anys d'autonomia política, això és mig segle, i com que ens vam trobar, no?, a nivell d'equip, de secció local, que hi havia molta gent que volia participar de la nostra candidatura, molta gent que volia participar del nostre projecte, doncs més enllà dels 27 que com a màxim poden participar a una candidatura, doncs vam decidir ampliar aquesta visió, no?, d'una candidatura, una llista cívica de poble, de gent compromesa, que representa la pluralitat i la diversitat de Deltebre. Jo soc dels que pensa que aquells que aspirem a càrrecs públics hem d'oferir a la ciutadania projectes que s'assemblen al màxim a la societat que pretenem governar. Per tant, la llista d'Esquerra Republicana del Tebre, aquesta llista transversal de 46 homes i dones, representa això. La pluralitat, la diversitat, en gent jove, en gent gran, en gent d'orígens també, diguem-ne, llunyans, però que viuen i que han decidit participar del projecte de Deltebre des de fa alguns anys. Persones preparades, persones amb molta il·lusió, en certa renovació també, no?, en la qual pues, han fet grans incorporacions, pues, com la de Lluïsa Bertomeu, que serà la nostra número 2, acompanyada de Vanessa Gallau, la nostra senadora, que farem un gran equip en dos grans dones acompanyant-me, no?, en el lideratge d'aquesta candidatura republicana. I com us deia abans, en molta il·lusió, en moltes ganes, estem més preparats que fa 4 anys. Tenim el suport i la complicitat del govern del nostre país, jo crec que això és clau. Som l'única força política que es presenta a les eleccions municipals que pot oferir el suport institucional del govern de la Generalitat, de la Diputació de Tarragona, del Consell Comarcal del Baix Ebre. Som els únics i, per tant, jo crec que ara toca pensar en clau d'utilitat. Independentment de la ideologia política de cadascú, independentment del que vota la gent fora de l'àmbit municipal, el poble a Deltebre, a les eleccions municipals, se voten les persones i, per tant, en clau d'utilitat, en clau d'un compromís que va més enllà i que tenim en tot el que tenim al Delta, no?, en la complicitat clau i estratègica de la consellera Jordà, escolteu, som l'única força política que pot oferir tot això que us explicava, no? Per tant, contents, amb moltes ganes, hem treballat molt el programa electoral que presentarem també en unes setmanes i preparats per guanyar. En 4 anys han passat moltes coses, eh? De fet, primer deixeu-me dir que justament ho comentàvem amb el Joan, tornar en aquest pavelló, tornar-lo a veure ple de gent, el Joan una mica menys cabell i una servidora segurament amb alguna arruga més, però tot plegat també amb molts avanços. Amb molts avanços aquí, en aquest territori que tant estimem i que tant coneixem, en un territori fràgil, però també un territori únic, en el qual el govern del país ja a la passada legislatura, des del Departament d'Agricultura, en aquell moment Ramaderia i Pesca i Alimentació, ja vam començar a treballar, convençuts que l'única manera d'en sortir-nos-en era musculant els sectors, musculant el territori i treballar plegats en pro de batallar davant de l'emergència climàtica per la regressió del Delta, i no només per la regressió del Delta, sinó per la productivitat del Delta, d'aquest rebost de Catalunya. Ara, en perspectiva, tornem 4 anys amb una estratègia absolutament consolidada, amb una estratègia no només consolidada, sinó amb el consens també del territori i de tots els sectors o subsectors, deixeu-m'ho dir així, i amb un pla curt, mig i a llarg termini. I això doncs em fa molt, molt feliç, ara doncs amb moltes ganes de treballar i com bé deia el Joan, doncs evidentment amb molta més preparació, amb molt més coneixement, amb molts més interlocutors i amb molta més força i en un moment evidentment molt, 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 molt delicat perquè ara hi ha una línia vermella que es diu entorn natural i que aquí al Delta de l'Ebre el coneixeu molt bé, el coneixem molt bé i heu de ser i sereu, sens dubte, l'exemple
de com s'ha de treballar davant de l'emergència climàtica. Tenir governs republicans doncs, a prop de la mà, amb tota la confiança i la complicitat, doncs òbviament ens ajuda a fer-ho tot molt més fàcil, però no només per això, sinó perquè el Joan, i deixem-hi posar una pàtina personal, és una persona, una gran persona, una persona preparada, il·lusionada, entusiasta, amb una capacitat de treball inacabable i amb un equipàs de desenes de persones que l'acompanyen en aquest projecte, en aquest repte del poble que estima i que coneix, que és Deltebre. És a dir, que molt feliç de poder-lo acompanyar i convençuda que tot plegat anirà bé, en pro sempre, perquè d'això va, d'aquest territori i de la seva gent.